La regidoria de Participació Ciutadana de Cambrils, de la mà de l'Associació de Cinema Acta i el Banc del Temps, organitzen una nova edició del cicle de cinema solidari a Cambrils. La que és la tercera edició del cicle arriba amb l'objectiu de convidar el públic a reflexionar sobre les vulneracions dels drets humans en qualsevol context de crisi. Visualitzar situacions que existeixen i que, per tant, doncs, a través del cine és una bona eina per posar-les en coneixement, doncs, de la gent, i que al final, doncs, el que ha de fer és això, no? Remoure les consciències i que tots siguem més amatents, no? I tinguem més respostes solidàries, si cal, per combatre, doncs, aquestes situacions que a vegades, doncs, estan amagades i no ens acaben d'arribar. El cicle es desenvoluparà els dijous 13, 20 i 27 de maig al cinema Rambla d'Art de Cambrils. I durant les jornades es projectaran dos documentals i tres curtmetratges que després es comentaran en debats. Això s'ha d'explicar, i és per això, doncs, que el format que fem sempre és passar el documental i després portar alguna persona que realment ens pugui aportar, no?, ens ajudi a desxifrar i entendre aquestes imatges tan punyents. Fem una introducció amb ànim que allò serveixi de punt de partida perquè cadascú expressi el seu punt de vista, lògicament, no?, i entre tots sortim amb una idea més clara del que està passant, no? Les entrades equivalen als tiquets del mateix cinema, amb un cost de 6 euros, i els beneficis obtinguts aniran destinats a recolzar l'entitat Reus Refugi.